Molt bon vespre. L'administració demana que no vingui més gent a Lleida per buscar feina a la campanya de la fruita perquè la demanda ja està coberta. El missatge es llança davant d'un possible efecte crida que pot generar la crisi i que podria comportar l'arribada de molts temporers a aquesta campanya. La mà d'obra que necessitaran els pagesos per cobrir la collita de l'estiu serà d'unes 7.000 persones. Després de la reunió per planificar la campanya de la fruita d'enguany a Lleida, administració, sindicats i empresaris agraris han llançat un missatge a aquelles persones interessades en buscar feina a la fruita per recomanar-los que no vinguin a Ponent. I és que ara la demanda de mà d'obra ja està coberta. Amb aquest avís es vol evitar que la crisi pugui suposar un efecte crida que comporti l'arribada massiva de temporers a les comarques de Lleida. Sobretot perquè no hi hagi problemes a les places dels nostres pobles, és que no vinguin més persones perquè no fan falta més persones en aquest moment. No volem que se faci un efecte per la crisi, un efecte crida i que la gent comenci a vindre aquí perquè, repeteixo, és important aquest missatge. No fa falta més persones a Lleida per treballar a la fruita. Segons els productors, la collita serà justa i això fa que la demanda de mà d'obra es mantingui respecte a l'any passat o fins i tot que pugui caure lleugerament. En aquest sentit, Manso ha recordat que el Ministeri de Treball no ha autoritzat cap nova contractació en origen i ha deixat clar que no se'n donarà cap més si no compleix amb la llei, ja que abans es vol prioritzar la contractació d'aturats. Tot i això, només entre el 2 i el 3% d'aturats lleidatans han demanat treballar a la campanya de la fruita. La situació és complicada, en primer lloc, perquè es preveu que la collita sigui justa, és a dir, que no s'incrementarà el nombre de treballadors necessaris, això per un costat, i l'altre costat és que en aquest moment ja no fan falta més treballadors. Les persones que ja han vingut 2 anys a treballar, per llei tindríem que autoritzar. A dia d'avui no s'ha autoritzat ninguna nova contractació de gent que no portés els 2 anys. Enguany s'han aprovat més de 500 contractacions en origen, la majoria de colombians que treballen per Unió de Pagesos i que porten més de 2 estius venint a Lleida a collir fruita. Com altres anys, els cossos de seguretat duran a terme la identificació de ciutadans estrangers. En la campanya 2011 en van identificar uns 500 a les comarques de Lleida, a 43 dels quals se'ls va obrir un expedient d'expulsió.